L'entrevista. Senyor Alfons López Tena, portaveu parlamentari de Solidaritat per la Independència. Bona nit. Bona nit. Tal? El president de la Generalitat ha convocat anticipadament a les urnes el 25 de novembre per plebiscitar la força de la manifestació del milió i mig de catalans de l'11 de setembre clamant per la independència. Com es valora des de Solidaritat el lideratge polític d'Artur Mas en tot aquest procés? A mi i nosaltres, en... les eleccions són totes el les plebiscitaris que vostè vulgui, que ho tenen, que tenen aquest caràcter, però són sobretot eleccions. És a dir, el dia 25 de novembre no es vota sí o no l'independència, es vota un escandidat candidatures concretes un partit concret. Per tant, la primera qüestió és aquesta. La manifestació va ser obra del poble, organitzant-se molt de base, amb molta gent de partits i de no partits, contribuint, treballant, fent actes, fent promoció, i per tant no es tracta de que ara n'hi hagi una força política, ni cap força, ni cap grup de forces polítiques que se la vulguin apropiar. Què passarà després de les eleccions? En funció de que tinguin més força, o tinguin més força, o tinguem més força, els que sí que volem obrir el procés d'independència ja en aquesta legislatura i assolir-lo en aquesta legislatura, eh, Convergència i Unió s'haurà de decantar cap aquí. L'intent de l'independentisme polític de concórrer en coalició a les pròximes eleccions amb candidatures unitàries ha fracassat. Des de Solidaritat, són conscients que han decebut moltes expectatives en un moment de màxima activació del vot independentista? Sí que ho som, i per això vam estar en converses i estem encara en converses, eh? en altres forces polítiques diferents d'Esquerra. Com ara? No, que ho poden anar per acabat com ara? Com ara amb Regrupament, com ara amb l'ESCUP. Uh -huh. La primera opció va ser aquesta, va ser la de, no només els que vostè diu, sinó també Convergència i Unió, també iniciativa, els partidaris de el dret a decidir. La resposta d'iniciativa, la resposta de Convergència i Unió, val dir que no volien saber res, que no volien ni parlar de fer una coalició. La segona va ser també l'SCUP, o la CUP, que van ser convocats, que van decidir que no acudien a la convocatòria, a la convocatòria que va fer l'esquerra. Però això és el que va aparèixer, és a dir, ja portava un parell de setmanes de converses uh -huh. discretes uns i altres. I llavors allà el que es van trobar és que eh, durant el dematí vam treballar molt a fons, vam arribar a molts acords, molts, allò en què no hi havia acord quedava aparcat, i parlo ara de programa, de plantejament de cara a la campanya electoral, de discursos, de lemes, d'actuació posterior al dia 25 de novembre, de quina línia s'havia de fer i de llistes. Tot allò que anava quedant, diguem-ne, no acordat, però per, per ser un exemple de 12 temes, grans temes programàtics, vam tenir un acord el 9. 9 de 12. I en 3 era... Ho o continuem parlant. Uh -huh. o sigui, no n'hi no havia una posició clara de dir que un diu blanc i l'altre diu negre, sinó matisos i per tant ho aparquem per, per continuar avançant i a la tarda la sorpresa és que la representant d'Esquerra Republicana la secretaria general, la senyora Marta Rovira va arribar amb un acord que havien tingut la permanent en, aquella, en aquelles hores a l'hora de dinar la permanent d'Esquerra decidint no continuar amb converses, donar les converses, donar-les per acabades i entendre i entenem que no s'havia manifestat l'acord suficient en aquelles tres hores del matí com per poder continuar. Però, veure, Solidaritat responsabilitza Esquerra del fracàs de la coalició independentista? No, no, de que va interrompre. Quin interès podrien tenir els republicans a aparèixer com els culpables d'un desacord que debilita i, i, que pot castigar les portes d'unes eleccions? Jo crec que aquest és un tema ja passat. O sigui, no, no, no val la pena donar-li més voltes. El que es tracta ara és d'això. Això ha estat un intent, i a més el que em sembla molt injust, eh, sincerament, és que que la culpa la tingui Solidaritat i Esquerra, que hem estat treballant, i que, en canvi, Convergència i Unió, i Iniciativa i les CUP, que no han fet absolutament res, que s'han negat a anar a reunions i que han dit que de cap de les maneres volien colligar se siguin els vols de la pel·lícula. Perquè aquí n'hi ha dues forces polítiques, més regrupament, que com a mínim ho hem intentat. I ens hem implicat a fons. I hem treballat molt per assolir-ho. El que es tracta ara és que la gent voti en funció de si vol o no vol la independència. Si vol la independència, que votin per solidaritat, m'agradaria més, sobretot, però en el cas de que no els agradi solidaritat, que votin per Esquerra, o que votin per l'ESCUP. Però, en canvi, com a Unió, és donar-li un xec en blanc que no se sap què farà. Sense llistes unitàries, el vot independentista es fragmentarà. Serà la seva transversalitat el que evitarà que es perdi a les urnes? Jo crec que també, eh, perquè aquí n'hi ha un element. És a dir, nosaltres serem partidaris i érem i continuem sent partidaris de fer una candidatura, eh, de fer una coalició. Però no es pot oblidar una cosa, i és que a Catalunya la gent li agrada molt l'Eutragemida. Mira que amb la mateixa llei electoral que a Espanya acaben tenint dos partits, PSOE i PP, i alguna cosa d'Izquierda Unida, però PSOE i PP, amb la mateixa llei electoral a Catalunya hi ha en el Parlament set forces polítiques. I d'elles, algunes d'elles, coalicions. Que el PP va començar en l'àmbit de, diguem-ne, la dreta, o el centre dret espanyol, va començar amb diversos partits que s'anaven coaligant i mm. han acabat sent un unipartit. A a a a els set magnífics. Molt bé, doncs bueno, Catalunya, Convergència i Unió, encara continua sent Convergència i, per l'altra banda, Unió. Per tant, hi ha una certa tendència dels catalans a, mm, a, a no concentrar el vot en dues opcions, sinó a tenir un ventall més ampli. I, per tant, també corrim aquest risc, perquè la independència no s'enganyem. enganyem. La independència és un projecte que només és viable si és un projecte de país, no si és un projecte de partit. I, per tant, cal que un nombre ampli de forces polítiques parlamentàries, municipals i estiguin per la independència i treballin per la independència perquè si és el projecte de polític d'un partit de Catalunya el mapa està molt fragmentat Aleshores, pensar que dir, no, és que hem de fer un únic partit independentista de Catalunya perquè tingui la majoria absoluta sostinguda durant temps per arribar a la independència. Això és inviable. Si sí, del 25 de novembre en surten majories indiscutibles de les opcions favorables a l'autodeterminació, quin és el guió que caldria seguir per la celebració del referèndum, tenint en compte que ens trobaríem davant d'un xoc de legitimitats, la democràcia catalana per una banda, la legalitat espanyola per l'altra? Al no s'entendre, i és el mateix full de ruta que s'ha seguit a Escòcia o que en el seu moment es va seguir a altres països que han arribat a la independència de manera democràtica o que han votat que no, com al Quebec. Eh, nosaltres entenem com a solidaritat catalana per la independència que llavors s'han de fer diverses coses. La primera, formar un govern d'unitat nacional. O bé que aquest govern sigui d'unitat nacional com més gran millor de forces polítiques, o bé que en el cas que no, si, si no estem demanant que diris el govern, a veure, o bé que tingui un suport parlamentari sòlid. Sòlid i per tant nosaltres ja des d'ara ens oferim a que si això és així no cal que entrem en el govern es prou el, amb el suport parlamentari la segona, que és des d'aquest govern i des d'aquestes forces polítiques, que s'obri un gran debat nacional sobre independència. Què significa, en què afecta, quins avantatges, quins inconvenients, que aquest govern, per altra banda, també obri un procés de converses a la comunitat internacional a efectes d'assegurar el reconeixement en el cas de que s'arribi a la declaració d'independència. I que prepara els estris necessaris com per a que aquell estat català independent pugui funcionar el primer dia. I això acaba amb un... Sí, es pot fer un referèndum perquè Espanya no bloqueja un referèndum, i ahí és important, Brussel·les i Washington, com ho va ser important en el seu moment eh, respecte al cas de Montenegro, es fa un referèndum que és el que faran a Quebec o és el que ara estan començant a, Escocia. a Quebec o a Escòcia que Espanya s'hi nega a fer un referèndum llavors ho fa el Parlament ho declara el Parlament amb aquesta majoria ampla. declaració unilateral d'independència totes les declaracions d'unilateral són unilaterals és que això és com una redundància quin és el moment, l'escenari de màxima tensió amb l'estat que imagina en tot aquest procés constituent a Catalunya això és imprevisible és imprevisible però n'hi ha un element que hem de tenir molt en compte i és que l'estat espanyol ara ja està integrat en Europa i en el món i té empreses potents amb inversions a fora per tant no es poden permetre fer segons què que pugui fer que la prima de risc espanyola passi de 500 punts a 5.000 i que la cotització del banc de Santander a la borsa de Nova York s'esfondri i que la gent vagi al davant de la telefònica a Brasil o de, de l'empresa de subministrament elèctric a Mèxic donant-se de baixa massivament perquè aquell estat està actuant d'una manera contrària a la democràcia per què Europa hauria de fer més cas a la voluntat democràtica dels catalans que a les raons d'un estat membre de la Unió com Espanya? Perquè, la, perquè Europa està basada justament en això, en la democràcia, en el diàleg, en l'entesa, en el pacte, en la negociació, en evitar que pugui haver conflictes en Europa, en que els conflictes que pugui haver en Europa es resolguin per via civilitzada, per via d'acord, per via de diàleg, per via de compensació, perquè Europa ja ho va fer a Montenegro, va ser Europa la que va determinar quines són les condicions del referèndum i va imposar a Iugoslàvia que accepti els resultats d'un referèndum, això va ser l'any 2005, no estem parlant gaire lluny, per tant, Europa qui li farà cas és a qui ho fa d'una manera democràtica, no a qui vol imposar eh, mano militar, no a qui vol dir aquesta és la meva voluntat i s'ha acabat el diàleg. Si per, per pu... això Espanya miri com no té suports. Alfons López Tena, portaveu parlamentari de Solidaritat per la Independència, aquesta nit al Polièdric de Catalunya Informació. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres i que la gent decideixi i en funció de la que decideix la gent tots ho acabarem perquè el que importa sobretot és això que Catalunya estigui en mas del poble l'exercici del dret, gràcies, bona nit gràcies.